Bon dia, família Ribo. Avui a la nostra ràdio tenim un podcast molt especial on us presentarem els contes desexplicats. Per fer-ho, tenim a la Sir, el Zaquiel i jo, l'Ethan. Zaquiel, per què desexpliques? Un conte desexplicat és un conte tradicional, explicat d'una altra manera i on els nostres personatges canvien el seu rol, és a dir, fan coses diferents. I quin conte heu escollit per reflexionar? Nosaltres hem escollit La caputxeta forçuda, que és la versió de La caputxeta vermella. Asier, ens podries explicar quin canvi en aquesta nova versió? Sí, en aquesta versió, la Caputxeta ja no és la nena dèbil del conte tradicional, sinó que està forta i, tot i ser baixeta, pot portar el cistell amb un sol dit. Ella ja no camina pel bosc espantada, sinó que va fent footing molt segura de si mateixa. Ostres, quin canvi ha fet la Caputxeta? Sí, i no tan sols això, sinó que també canvia el personatge del llop, que en comptes d'estar prim i àgil, té panxa i ja no està en forma. De fet, s'ha convertit en un mandrós que passa el dia al sofà sense fer res. Sí, ell es creu que encara té molta força. De fet, es presenta com el llop feroç, però després no pot aixecar ni el cistell de la Caputxeta, i això fa que s'enfadi encara més i se la vulgui menjar. I ho aconsegueix? No, la Caputxeta, que és més llesta que el llop, sap que la vol enganyar enviant-la pel camí incorrecte per arribar abans, però ella, que sap que corre més, li és igual i agafa el camí llarg. Tot i això, arriba la primera a casa l'àvia, es disfressa com si fos ella i quan el llop arriba cansat ni la reconeix. Exacte, la Caputxeta l'enganya molt bé i quan s'acosta per menjar-se-la, l'agafa per la cua i li dona una bona lliçó. Sí que ha canviat la història, Aquesta versió ens ajuda a veure que a vegades les persones no són el que semblen, com la Caputxeta, que tot i ser baixeta, és més forta que el llop i que és gran i alt. A més, ens recorda que les noies també poden ser valentes i fortes, que no es deixen enganyar per ningú. Crec que tothom els hauria de conèixer per veure des d'una altra perspectiva. Bueno, família Ribo, fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. Fins una altra.